Catalunya necessita començar una nova etapa sota el lideratge d'Esquerra Republicana per fer possible l'amnistia i l'autodeterminació i per reconstruir el país des de l'esquerra. Per això emplaço a totes les forces favorables a l'amnistia i a l'autodeterminació i especialment aquelles forces progressistes partidàries de l'amnistia i l'autodeterminació a sumar-se en aquesta via àmplia, a que facin un pas endavant i construïm conjuntament les bases d'un acord programàtic a través del qual ens impliquem directament en el govern del país.